cap de setmana de Copa Catalana amb més de 300 inscrits, una prova que ens ha servit per preparar-nos per la nostra Copa del Món del mes de setembre. Doncs aquest cap de setmana doncs, hem tingut un temps una mica variat i avui, doncs, que era l'últim dia, amb molta pluja, això que ens ha permès doncs, que el circuit fos molt tècnic, he pogut valorar a veure quins eren els punts en els quals doncs, havíem de seguir millorant perquè el traçat doncs, es pogués mantenir durant tot el recorregut. I bueno, la veritat és que estem molt satisfets, penso que ha sigut un cap de setmana molt tècnic, amb el qual doncs, els riders han disfrutat, que finalment doncs, la meteorologia però ha sigut encara un element doncs, que ha fet que la cursa encara sigui molt més tècnica. I bueno, penso que la veritat és que estem molt contents de com ha aguantat el circuit, de la satisfacció que han tingut els riders a l'arribar a meta després d'haver passat doncs, pel circuit de la Copa del Món amb unes condicions duríssimes. Bueno, penso que estem molt satisfets i bueno, també bo que doncs, això ens permeti seguir millorant. Je suis très content d'avoir gagné ici. C'est toujours un plaisir de venir ici en Andorre. Je suis commande salle et j'adore rouler cette piste. C'est là que j'ai gagné ma première Coupe du Monde en 2013. Donc non, je suis content de gagner. C'est la première victoire de la saison. J'ai mal démarré ma saison. Je me suis blessé au poignet à la première Coupe du Monde à Lourdes, en France. Et du coup, je recommence à retrouver mon niveau petit à petit. Et, ça fait plaisir de gagner ici.